El dia 21 de gener es celebra el Dia Europeu de la Mediació. Ja fa gairebé 20 anys que la mediació va començar a implementar-se tímidament a Catalunya i ha sigut gràcies a l'aposta de les administracions públiques, la Diputació i molts ajuntaments que s'han començat a obrir serveis de mediació ciutadana. En aquests 20 anys s'ha anat consolidant la mediació com una forma de resoldre els conflictes de manera pacífica i transformadora, també gràcies a la figura de mediadors i mediadores expertes que, acompanyant a les parts, els hi permet trobar la millor solució possible. Des de la mediació diem que les parts són part del conflicte però també part de la solució i per tant s'han de corresponsabilitzar de trobar quina és la solució més òptima per a ambdós parts. Des dels serveis de mediació ciutadana el que fem és gestionar conflictes vinculats a la convivència, a les comunitats de veïnatge, també a aquells conflictes que succeeixen per als usos de l'espai, no? Com poden ser de les places i dels carrers, també, per exemple, conflictes vinculats a diferències culturals, etc. Des de la Fundació Pere Tarrés creiem que la manera de solucionar els conflictes és a través del diàleg i des d'una posició pacífica i, per tant, estem molt convençuts que la mediació pot ajudar a resoldre tots aquells conflictes que succeeixen en els pobles i ciutats de Catalunya.